Felicitats també al Sergio, de la penya de Badalona, el Rafael, el Xavi de l'Estic Azul, l'Oriol, el Juan Carlos, el Pedro, a tots els que esteu celebrant que en el dia d'avui heu aconseguit baixar marca nois. Enhorabona, després de córrer pels carrers de Barcelona, després de gaudir d'aquesta festa de la mitja marató, doble pluja, els que heu aconseguit baixar marca nois, noies, moltes felicitats, enhorabona a tots. Nosaltres de moment hem de deixar un moment de línia d'arribada, ens sentarem en zona de podi perquè començarem d'aquí a molt poquet la cerimònia de lliurament de trofeus del dia d'avui d'aquesta mitja marató de Barcelona 2011. Por eso Powerade te ayuda a rehidratar y reponer los electrolitos perdidos. Porque una forma de darlo todo es que a tu cuerpo no le falte de nada. Con Powerade, tu límite te lo pones tú. Powerade ayuda a rehidratar y reponer. ¿Has pensado que vas a contar el lunes? Tu escapada romántica, tu viaje a la playa con tu familia, tu fin de semana conduciendo el coche que siempre has soñado. Disfruta de tu fin de semana con Avis. Avis te facilita tu libertad de movimiento con sus vehículos de alquiler desde 23 euros al día a un 4K o similar. Si necesitas más información, entra en www.avis.es y llama a nuestra central de reservas en el 902 13 55 31. Tu coche de alquiler es Avis. Ibercaja amb la 29a edició de la mitja marató de Barcelona per recolzar tots els atletes que vulguin gaudir d'una jornada festiva i esportiva. Perquè les teves metes són les nostres, Ibercaja recolza l'esport per la teva afició. Ibercaja, patrocinador principal de la mitja marató de Barcelona 2011. Barcelona, la capital de l'esport. Runner des de la ciutat, corre pels seus carrers, estrena els seus circuits, participa a les seves curses, gaudeix de les seves platges i parcs i mai deixis de córrer. Avui és la mitja i el 6 de març, la marató. Així és Barcelona, la capital de l'esport. Ajuntament de Barcelona.
aquesta zona de podi perquè és el moment de retre homenatge i de retre els cotxes a del nostre caliu als campions del dia d'avui en aquesta mitja marató de Barcelona 2011. Els primers classificats prenem també que ens acompanyin les autoritats i que pugin a l'estrada que donaran els premis en el dia d'avui. Començarem amb la prova femenina absoluta d'aquesta mitja marató de Barcelona 2011, on la tercera classificada ha estat Basma Paon, de l'agrupació de Catalunya. La Casa Baon que rebrà el premi de mans de la senyora Cristina Gibert, directora de màrqueting de Mapfre. La meta Pincada Mistinaret a aquesta copa com a tercera classificada i aquest ram de flors ara la bona classe per aquesta tercera posició. Segona posició i subcampiona Kevin Jones from Wales. Kevin Jones rebrà de mans del senyor Albert Mont del Consell Comercial a aquest trofeu com a segona classificada i aquest ram de flors congratulations Kevin. I primera classificada i campiona amb nova marca, amb nova plusmarca d'aquesta mitja marató de Barcelona, Prisca Gepto! Prisca Gepto que rebrà a mans del senyor Eduard Ranyer, assessor delegat d'Esports de l'Ajuntament de Barcelona, a aquesta copa com a primera classificada i campiona i aquest ram de flors. Doncs, senyores, senyors, aquestes són les 3 primeres classificades de la mitja marató de Barcelona 2011. Fort aplaudiment per elles, fort aplaudiment per les nostres guanyadores. Doncs aquestes han estat les nostres guanyadores absolutes. Aplaudiment per tant per la